Hola a tots, avui llegiré un poema del Gabriel Ferrater que es diu Lliçó d'Història. M'hauria agradat llegir el seu In Memoriam, que és molt conegut, però és massa llarg per llegir-lo aquí perquè dura més de 16 minuts. I bé, m'agraden molt aquests poemes seus que expliquen com va viure la Guerra Civil Espanyola i també la Segona Guerra Mundial, que ell va viure com a exiliat a França, a Bordeus, i aquest que llegiré avui es tracta de quan va viure a Bordeus i es titula, com he dit, Lliçó d'Història. I diu així. Un pont sobre el Dordonya. Som al juny del 40. La gran lona de cel ens l'han de fer parracs els excitats estuques. Som cap al nord. Els esperem. Els barrils de trilita s'amunteguen. El pont ha de saltar. Ve un general i encara se'l respecta. I dona un ordre. S'esberlen els barrils i la trilita, de color groc d'humilitat, s'escampa per la calçada del pont. Ens embruta sabates i pneumàtics, fins que uns nois de 16 anys, amb eslips i botes altes i rient molt, perquè són alemanys i van jugant a passar ponts, l'escombren. Han provat de cremar-la, però el fum put massa. M'entusiasma la imatge del general traïdor. El que em revela no ha de trair-me. Estòlit manifesta que es traeix amb franquesa, a plena llum, que hi siguin els traïts. La part mecànica, la fesa dels barrils, la faran ells. Ningú no veu quan va per ell, que és seva la vida que li passa pel davant, i fuig del compromís d'afavorir-la. Després oblida i es fa l'innocent.